La Júlia, l'Anna, la Roser, la Mireia i la Irene necessiten 3.000 euros per pagar les inscripcions al transport del cavall i l'estada a Segòvia, on a finals de juliol disputaran el Campionat d'Espanya de Clubs, que ja van guanyar la temporada passada. Representen uns 600 euros per jugadora i busquen micropatrocinadors per finançar el viatge. Com a recompenses ofereixen des d'un llibre digital sobre el horseball, patrocinar el casc o les samarretes, fins a una ferradura de la sort. L'objectiu del projecte que tenim en marxa és aconseguir patrocinadors, aconseguir diners per poder anar al campionat d'Espanya, perquè econòmicament és, és ara el preu, i clar, amb, la, amb els costos de la Lliga i tot, ens agradaria una mica d'ajuda per poder-ho aconseguir i poder anar al campionat d'Espanya, perquè tenim la possibilitat que si guanyem anar a la Champions, que és, seria el més alt de, les, de clubs. Si guanyen el campionat d'Espanya podran disputar la final europea a Lió, a França. En principi necessitem 3.000 euros, que és per pagar el transport del cavall, el nostre transport, l'allotjament allà i les inscripcions, que són bastant cares aquest any. És un equip que l'any passat vam fer molt bon paper i aquest any esperem tornar a fer-lo igual i perquè portem el nom de Cardedeu fora de, de, Catalunya, perquè el portem a Espanya i si aconseguim guanyar podrem anar a França. I jo crec que per Cardedeu és una bona propaganda i no sé, per potenciar les noies, que crec que també ens ho mereixem. Volen revalidar el campionat d'Espanya que van guanyar l'any passat. Mentrestant, a hores d'ara ja lideren la Lliga Catalana que es disputen amb sis equips femenins més.